l'antro d'en Paco. Música, rock and roll i descontrol. Bé, amics, amics i amigues del Cantó Fos, tornem a seguir una setmana més per cardar-hi tot el pebre i tot el gasto que puguem. El programa d'avui, com sempre, durarà una horeta, amb música a fondo. Ja sabeu, Ràdio Roda 107.6 de la FM, i si no, www.radioroda.cat. Re, començaríem el programa com fem sempre amb la música que he portat al cotxe. Aquesta setmana m'he tornat a endinsar dintre el món dels Maiden, que feia temps que els tenia allà arraconats i oblidats, i he trobat una cançoneta d'allò més emotiva, que m'ha retornat a èpoques on el meu cabell era molt llarg. Estic parlant de la cançó Be Quick or Be Dead, del disc Fear of the Dark. Bé, continuem el programa amb més gent del rotllo, com són els Wednesday 13, amb la cançó que escoltarem, Screwdriver, que del seu últim disc.
Va, va, gasto, tirem endavant, anirem per agafar la raresa de la setmana, una història rarilla que he trobat. Bé, bàsicament que continuo estant enganxadíssim a la droga dura dels mashups i aquesta setmana he trobat un vídeo, un penjat que ha juntat l'Adele amb AC/DC. Escoltarem el Rolling in the Black. Després d'explotar-nos el cap, tornem a agafar el camí, el bon camí, o el camí directe a l'infern, perquè si no acabarem cardant un pet tots. Continuem el programa amb la gent de Matriarchs, una cosa que d'aquelles que m'ha sortit nova per aquí al YouTube i que m'ha cardat molta gràcia i ho porto un parell de dies escoltant-los bastant. De Matriarchs i la cançó Only One. We'll be right back.
Continuem el programa, continuarem amb més gent així psicodèlica, com són els Genghis Tron i la cançó Things Don't Look Good. Gasto. Continuem el programa amb un directe, com fem cada setmana. El directe d'aquesta setmana escoltarem la gent de Sepultura, per allà als anys 90, el 1994, crec, a Donington, al Festival de Donington. Vam fer un concertàs on t'escoltarem una parleta d'aquell dia. La cançó Territori.
Bé, continuem el programa i ara si hem escoltat amb Max Cavalera amb el Sepultura l'any 94, doncs podríem anar per escoltar el que està fent aquest nano ara. I és tot curiós perquè ha muntat un grup amb el seu fill. Pare i fill han muntat un grupet que està d'allò més bé. Ells són els Go Ahead and Die i la cançó Truckload Full of Bodies. Take care.
Va, va, tira, tira, tira. Continuem amb els Gojira. Gent de... els francesos Gojira, que sempre, sempre em recorden a Sepultura, no sé per què, però també els escoltarem. Gojira i la cançó Amazònia. We'll be right back.
Vale, doncs, continuem el programa. Anirem per agafar una parleta amb un idioma peculiar. Aquesta setmana he trobat una gent que canten en galego, en gallec, que, hòstia, són sorprenents i no descarto seguint-los escoltant molt de temps. Ells són els Machina i la cançó O Infraordinario. Molt rebet. Continuem el programa amb la gent de Reincidentes, ara que han penjat no fa res i menys una cançó nova a totes les plataformes, que la canten juntament amb la Rosalén. La cançó és Justo. Calla, no remuevas la herida, llora siempre en silencio, no levantes rencores, que este pueblo es tan pequeño, eran otros tiempos. Calla, no remuevas la herida, llora siempre en silencio, no levantes rencores, que este pueblo es tan pequeño, eran otros tiempos. Todos le llamaban justo, justo de nombre y acción, el mayor de cinco hermanos, elegante, el más prudente, de un pueblito de la sierra del Segura, sastre y leñador de profesión.
se hablaba con la extensión. Morenita, la de Amalio, de los pocos que leía. Estudiaba por las noches en los tres meses de invierno. Él cantaba por las calles, siempre alegre una canción. Al final del 38 son llamados a la guerra. La generación más joven, la quinta del biberón, se subieron al camión como si fuera una fiesta. Pero él fue el único que no volvió. Y ahora yo logro oírte cantar. Se dibuja tu rostro en la armonía de este lugar. Y ahora yo logro oírte cantar. Si no curas la herida, duele su cura, no guarda paz. 13 días sin noticias, la alegría de un segundo. Llega una carta de vuelta, otra de su compañero. Fue una bala, nos leía el diario. Me quedé con su cuchara, la guerrera y el mechero. La madre ya nos baja gritando por la cuesta. Canallas, me lo habéis matado. Sin una flor, sin un adiós, la única tumba, la de su corazón. Y ahora yo logro oírte cantar. Se dibuja tu rostro en la armonía de este lugar. Y ahora yo logro oírte cantar. Si no curas la herida, duele su cura, no guarda paz. La caña dulce, la dulce caña y el buen café. Vale, doncs tornem a agafar carrerilla. Escoltarem a una gent que he descobert que és una novetat per mi de fa res i menys. Ells són de Ugly Kings i la cançó Tecnodrone. Thank you.
Bé, amics, hem arribat al final, queda res i menys. Només donar les gràcies a en Guillem Remis, que l'hem tingut als botonets, en Paco, que el teniu davant del micro. Ja sabeu, Ràdio Roda 107.6 de la FM. L'antro d'en Paco el tindreu cada dimecres i cada diumenge a partir de les 10. I també per Spotify podeu escoltar la llista de cançons que s'actualitza setmanalment. I res, ja acabaríem el programa amb el cover de la setmana, com fem sempre. Aquesta setmana escoltarem la gent de Saxon, que amb el seu últim disc són tot cançons versionades d'altra gent. I ells han versionat la cançó Paint It Black. Salut i sigueu valents. Blue. I could not foresee this thing happening.